Benvinguts un diumenge més a Mosaic. Avui, com no podia ser d'altra manera, començam amb la notícia de la canonització de Fra Juníper Serra al setembre a Filadèlfia. Nosaltres hem anat fins a la Basílica de Sant Francesc a Palma, on va passar bona part de la seva vida i coneixem algunes anècdotes tan curioses com el seu primer ofici. Bon dia. És important donar aquesta gran notícia de que molt prest pujaran els altars, el Papa declararà sant a Fray Juníper Serra. És una situació que els mallorquins tinguem aquest honor després de tenir sort a Maseta, després d'honorar en Albert Ramon Llull i a tantes de bones persones. En aquest cas, estan parlant d'un fraret senzill, aparentment insignificant, i que ara resulta que és un gigant de la ciència, un gigant de la distribució dels valors humans, com l'agricultura, per exemple, a Califòrnia, i per damunt tot un evangelitzador genial que tots volen considerar. Hem entrat a dins el Museu de l'Església de Sant Francesc, Basílica, i el primer que vull recordar a la gent són aquests llibres de resos, que són pergamins monumentals, que en el cor de la basílica, quan eren una gran quantitat de frares, n'hi va haver en aquell moment, hi havia moments que n'hi havia 120. Fra Juníper Serra només tenia un 14-15 anys i va venir en aquesta església de Sant Francesc. I va tenir aquest ofici senzill mentre aprenia a cantar llatí, que era girar aquestes fulles dels llibres de reso. Com que ell era molt petitet, s'havia de posar de puntes i així anava girant aquestes pàgines. Per tant, les petjades en aquest cas de sermans de Fra Juníper Serra estan en aquests llibres que ell va tocar, perquè era l'encarregat de girar les pàgines i els religiosos de la seva cadira de reso podien veure la música i la lletra dels salms i anaven cantant. I jo m'imagino a Juníper Serra, un jovenet que a poc a poc se va enamorar de Crist i de Sant Francesc i va decidir precisament aquí a ser religiós franciscà. Totes les coses que hi ha aquí de dins els podem veure, els vots, relíquies, tot això és dels temps del segle XVII, que el nostre germanet meravellós, Fra Juníper Serra, els va veure, els va tocar, va fer exposicions en tot això. Aquí tenim casulles que són meravelloses, i aquestes casulles els va portar Fra Juníper Serra. Part d'aquestes coses recentment han estat a Califòrnia durant un any a una gran exposició que s'ha fet a Califòrnia per commemorar el tercer centenari de la vida de Fra Juníper Serra. Per tant, totes aquestes coses que hi ha aquí, la Mare de Déu morta, que és aquesta, aquestes ànimes del purgatori que estan allà, i moltes de coses que estan aquí, els va viure, els va tocar Fra Juníper Serra, el nostre molt prest sant canonitzat pel Papa Francesc. Estan molt contents de poder mostrar a la nostra Església de Mallorca i a tots els mallorquins, tinguin o no tinguin fe, perquè Fra Juníper Serra no només va ser un predicador, sinó que va ser
una persona extraordinària que va fomentar l'agricultura, que va educar els indis perquè s'integrassin a la societat i, evidentment, va realitzar no una colonització, sinó una evangelització. Va donar a Crist a persones que necessitaven trobar cultura, amor, alegria, goig de viure. Aquesta és la petita història que començam en aquest convent de Sant Francesc. Seguirem ara altres indrets. Hem entrat ara a dins la sacristia de la Basílica de Sant Francesc. És evident que en aquesta sacristia va viure i va estar, se va preparar per les celebracions que hi havia en aquesta basílica. Allà tenim les capes que se diuen pluvials. Aquestes capes pluvials acompanyaven els celebrants a les festes, a les processons i a les grans solemnitats. Aquí de Sa és molt original aquesta realitat que actualment tenim les coses del vi, l'aigua, a frigorífics. Aquí tenim allà on s'aguardava el vi. I aquí tenien totes les coses pròpies de la celebració. Evidentment, tot això és original. Aquí tenim les calces i, de més, instruments litúrgics que s'empleaven per la missa i per les celebracions. Una custòdia meravellosa, guapíssima, que, evidentment, Estén de Juniper Serra, ell els va viure. Hi havia, repeteixo una vegada més, una gran quantitat de frares i tot això se conserva. També un parell d'aquests calces han viatjat a Califòrnia perquè la gent que tant estima en aquell país, a Fray Juniper Serra, poguera veure aquests tresors meravellosos que va usar i va ampliar Juniper Serra. Lògicament, aquí, quan va arribar allà, la pobresa era espectacular i no tenien tots els medis que tenen en aquest moment. Estem ara mateix a dins la Basílica de Sant Francesc. Allà hi ha la trona, que li deien un temps, on va predicar Fra Juniper Serra. En aquesta trona va fer, abans de viatjar camí de Mèxic i Califòrnia, el darrer sermó dedicat a l'Immaculada. Fou un sermó extraordinari. La capacitat de predicació de Fray Juniper Serra era molt intensa, sobretot per l'esperit que hi posava. Conten, amb molta de gràcia, que quan predicava de l'infern se posava foc encesa damunt el pit i en l'escrit que pegava volia representar l'infern. És a dir, era d'aquests predicadors molt gràfics, que li agradava perquè l'entenguessin molt bé explicar les coses en la boca, en la mirada, en els gestos i també en les mans. I el darrer sermó, abans de partir, va viure dins aquesta iglesia, va celebrar, va créixer, va madurar com a religiós i com a persona i també com a gran intel·lectual. Perquè realment a la universitat explicava la filosofia bàsicament agustiniana d'una forma que fascinava a tots els seus alumnes. Però ell no se conforma en aquest món de la ciència, sinó que bategava dins el seu cor
l'esperit missioner per anar cap a Califòrnia. Aquesta fou Sigles i que va acollir durant bastant d'anys a Fra Juniper Serra, el nostre sant. Aquí tenim una placa dedicada a Fray Juniper Serra en els 200 anys de l'any 1749 a l'any 1949. Va ser bicentenari. L'any passat varen celebrar els 300 anys. Va ser una celebració molt hermosa. Varen venir molta de gent dels Estats Units a veure aquest convent, emocionadíssims a veure aquest convent on havia estat Fray Juniper Serra. I tots recorden a Fray Juniper Serra amb aquesta vertent meravellosa de l'agricultura. Una gran carretera de més de 100 quilòmetres, els indicadors tots tenen la figura de Fray Juniper Serra en so Cristo en sa mà, i que tothom, en veure aquella figura, jo he vist gent que passen i s'assenyen a davant dels cotxes per honrar a Fray Juniper Serra. I ara parlem de la imatge peregrina de Fàtima que varen tenir a Mallorca i alguns pobles, com Son Cervera o Sóller, la varen veure de ben a prop. Durant uns dies va visitar la nostra illa la imatge peregrina de la Mare de Déu de Fàtima. Una imatge molt venerada a tot el país, que va visitant les diverses comunitats autònomes a mesura que sol·liciten la seva presència. I quan vaig anar per setembre a l'assemblea, hi havia un altre delegat que també estava interessat que se vegi anar a València, que és el delegat de València, i ens posàrem pues, d'acord, que primer aniria a València i després vendria cap aquí. I això pues, ha estat un mes de preparació, de cercar pues, xerrant capellà, xerrant... Els primers de tots, aquí poc me poso en contacte amb el senyor bisbe, me dona el suport totalment, i endavant. Començam a fer feina perquè pugui venir i ve fins a aquestes fetges. La imatge va romandre a la nostra illa una setmana, durant la qual es va poder observar la gran devoció que té aquesta imatge, que no visitava la nostra illa des del juliol de 1964. Aquesta imatge és peregrina sempre que se la demana, sempre que té diverses delegacions se li demana. És a dir, aquesta imatge va estar beneïda pel papa Pau VI quan va fer els 50 anys de les aparicions de Fàtima. Ell, el papa Pau VI, va viatjar a Fàtima. I ja va venir diverses imatges. Són una rèplica de la que hi ha a Fàtima, són iguales. I una d'aquestes la va entregar a l'apostolat de Fàtima i que hi ha altres persones que ho duen, fa molts anys, i van dir i decidir pues, que fes això, que peregrinàs, que fes evangelitzar, que anàs fent aquest camí per anar, perquè la gent pues, anàs caminant de cap a Déu, no? A fer una mica d'evangelització a Maria. Durant la seva estància, visità diversos pobles com Sa Pobla, Porreres, Son Cervera, Sóller i diferents esglésies com Santa Eulàlia, Sant Nicolau, les Germanetes dels Pobres, Son Cladera, Sant Miquel i les Carmelites. Estic bastant... Jo, la cuida de la gent
estic molt contenta, ha estat fantàstic. I he de dir que el poble, per jo que m'ha sorprès, i ho vaig dir, i ho torno a dir, i ho torno a agrair, el poble Son Cervera. Va quedar sorpresa de l'acolliment que hi va a Son Cervera. Jo sabia que ja l'estaven esperant, perquè don Jaume, que m'ha vist en contacte també, que és un dels primers que me va dir sí endavant, me telefonava i me deia, Francisca, aquí el poble està eufòric. Estan esperant saber jo com que esperar. I efectivament, va ser algo espectacular, espectacular. La imatge peregrina de la Verge Portuguesa és una rèplica de l'original que s'utilitza per recórrer algunes de les principals ciutats d'Europa i del món. Fou oferida al bisbe de Leira i coronada solemnament per l'arquebisbe d'Évora el 13 de maig de 1947. En 1945, poc després de la Segona Guerra Mundial, un rector de Berlín va proposar que la imatge de Nostra Senyora de Fàtima recorregués totes les capitals i ciutats d'Europa. Des de llavors, la imatge peregrina ha visitat 64 països dels diferents continents. M'he proposat pues, fer feina per la Verge, ja que ella havia sentit la cridada i m'encarregaven una feina, pues, vaig dir, jo vull respondre a la Verge. Vaig crear un grup d'oració que no, que ho feim a casa nostra. Començàvem amb 3-4 persones, ens reunim dos pits per setmana i resàvem el rosari. Resàvem el rosari i de vegades l'oració el que vengui segons el moment que estàvem. De vegades pot fer via crucis, resat, no sense anar. I fem feina. Actualment, la imatge de Nostra Senyora de Fàtima es troba peregrinant per la ciutat de Rota, a la província de Cádiz. Idò és molta la devoció que provoca aquesta imatge peregrina de Fàtima i esperam que ens torni a visitar ben aviat. I ara ens n'anam fins a la parròquia Santa Maria de Robines, a Binissalem, on amb tot el patrimoni que tenen han realitzat un museu. Hola, bon dia. Pues estàvem esperant a la parròquia de Santa Maria de Robines a Binissalem amb les portes ben obertes. Estan ben contents de que sigueu aquí i podreu veure el que tenim preparat per vosaltres i per tot Mallorca. I de, per iniciativa del rector don Jaume Mas, aquest passat mes de desembre, a final del 2014, s'ha organitzat novament una mostra d'art religiós que en aquest cas hem titulat Exposició d'art religiós Patrimoni del Poble. El motiu de promoure aquesta exposició i futur museu, podríem dir que hi ha dos motius. El primer motiu és perquè la gent del poble, sobretot els joves, que no han vist moltes d'aquestes coses, puguin tenir consciència i puguin saber aquest patrimoni artístic, religiós, que és del poble de Binissalem. Això seria el primer motiu. Hi ha un altre motiu que podríem dir que és pedagògic, i per a contemplar des de pintures, casulles, elements artístics d'orfebreria, que també la gent pugui conèixer l'Evangeli, pugui conèixer Déu. Això són els dos motius més importants. Ens remuntarem una mica a un passat no molt llunyà, quan en el 1997 se va crear ja un grup de feina format per molta gent de Binissalem vinculada a la parròquia, però també per persones vinculades en el món de la història i de la història de l'art, tant de Binissalem com també d'altres pobles. Aquest grup va realitzar unes primeres tasques de anar pels porxos, per dins les sacristies, per dins les capelles, i anar, diguéssim, traguent els objectes artístics, netejant-los en la mesura de lo possible, ordenant-los,
i començant un primer inventari i fins i tot fitxant algunes de les peces. I van treure del millor, antic, que hi ha més encara, i ho vàrem preparar per quan vendrien, que també vàrem posar a gent que mos pot ajudar, les germanes Coll, que elles són tècniques amb això, i ho tinguessin a la vista i mos poguessin dir un poc què fèiem de tot això. Després vàrem anar traient sacres, que feien, que no feien, sacres, el tresor, que també hi ha moltes coses de molt de valor i molt antigues, i llavors vàrem anar cridant gent. Tot això, pues, està, evidentment, com ha dit Sant Maria, hi ha tota una sèrie, ho hem d'agrair molt a tota aquesta gent que ens va ajudar per compondre-ho, i després tota aquesta gent que s'ha brindat gustosament a guardar els dies que està obert això perquè tothom pugui venir a veure-ho. Que els dissabtes i els diumenges, pues, de les 6 a les 8 del vespre està obert, fins després de la missa. El dimecres i el divendres també, a partir de les 6, també està obert fins a les 8 del vespre. I el divendres de matí, com evidentment l'església està oberta, perquè així com hi ha marcat, també està oberta i diu en el públic perquè tothom que pugui venir a veure-ho. Idò, començarem a mostrar-vos una mica aquesta, una selecció que hem fet en la taula de Sant Antoni de Viana, un sant tan estimat a nivell religiós, però també tan estimat a nivell popular i tradicional a Mallorca. Està datat en el darrer quart del segle XIV i és pintura sobre taula. Observam a Sant Antoni amb algun dels seus atributs habituals, com són el llibre, com són aquí un gaiat en forma de creu tau o en la campaneta. La segona peça que vos volem mostrar és aquest interessant armari o caixa dels tres panys. És una peça de tradició gòtica. Lo important és que està fet de fusta i de ferramenta. La porta, com podeu observar, tant els plafons com els bastiments, són d'usina i l'interior és de poll i de pi. El tipus de ferramenta que hi ha és de tradició gòtica. La ferramenta és el conjunt de peces de ferro que ajuden a articular la peça i que en aquest cas són les tres frontisses que podem observar i també les tres boques de clau en tres panys diferents. Ben interessant, i això dona nom de fet en aquesta peça, podríem dir que aquesta peça és una caixa forta a l'antiga que servia per custodiar objectes ben valuosos de la comunitat. Podem dir que aquesta peça està en un bon estat de conservació. La tercera peça que vos volem mostrar és l'anomenat armari de les relíquies. Aquest armari custodiava un relicari que a la vegada custodiava algunes relíquies. És un armari dedicat a Sant Sebastià, a Sant Agustí, a Santa Llucia i a Santa Apolònia. Data del segle XVI i està fet amb fusta de pi policromada. En aquest cas, l'estat de conservació és regular. En quart lloc, idò, vos volem mostrar el conjunt escultòric de la Mare de Déu Morta. És també una de les peces estrella d'aquesta exposició al Museu de Santa Maria de Rubines. És un conjunt artístic de gran rellevància que, com sabeu, s'exposava a la festa de la Mare Déu d'Agost. De fet, els darrers anys és una tradició que sembla que s'ha recuperat, com també s'han anat fent estudis d'aquestes tipologies d'objecte artístic. En aquest cas, el conjunt que tenim està format per quatre peces a la vegada. En primer lloc, podem observar el que era la caixa de la Mare de Déu. Era una caixa contenidor allà on estava custodiada durant tot l'any, ja que només se treia
el dia de la festa d'agost. Després també tindríem lo que és la talla de la Mare de Déu, que podem observar just aquí, tindríem el llit de la Mare de Déu i tindríem el conjunt inicial de quatre àngels custodis, dels quals només en queden tres en relatives condicions. La talla de la Mare de Déu morta dataria del 1500, és de fusta daurada i policromada i està en bon estat de conservació perquè se va restaurar el 1999 i s'atribueix la seva autoria a Gabriel Moller. Idò, estem davant la darrera peça que hem seleccionat per mostrar-vos. Estem davant un rogle, que és una roda de campanes. Un rogle formaria part de l'univers sonor de l'Iglésia, juntament amb les campanes del campanar i també, per exemple, el so de les matraques o de les massoles. Un rogle és una roda de campanes que es feia sonar en els moments de glòria de les grans festes i normalment estava ubicat a prop de l'altar major. En aquest cas tenim una roda de 13 campanes. Està datat en el segle XVII, en el 1689 en aquest cas, té 158 centímetres de diàmetre i està fet de fusta policromada i de bronze. És una peça especial per la seva policromia perquè sembla ser que normalment aquestes rogles estaven fets de fusta tornejada. Amb aquests comentaris, idò, hem fet un tast una mica dels fons que tenim a la parròquia, a Santa Maria de Robines. Un fons ben important, tant en quantitat com en qualitat, i tenim molta feina per davant. I de, ja ho sabeu, si aneu de visita a Binissalem, teniu una cita amb aquest nou museu que té moltes coses ben interessants. I fins aquí el nostre mosaic d'avui. Nosaltres tornem, com sempre, el pròxim diumenge. Això sí, si teniu qualsevol consulta durant la setmana, teniu les xarxes socials del Bisbat de Mallorca. Ens veiem.